Bon dia a tothom. La veritat és que aconseguir mantenir l'atenció després del, del Cristóbal serà, serà difícil, però aquí portem la, la, un canvi generacional. Eh? Eh, els tres tenen menys de 40 anys, per tant podrien ser perfectament tots fills del, del Cristóbal. I el que pretenem en aquesta sessió, tot el, el Cristóbal li ens ha donat alguna, alguna pista no? de, de com, de com innovar, de com, per exemple, fer coses diferents que els altres no fan, fent iogurts i no fent, i no fent formatges. El que pretenem d'aquesta sessió, i els volia demanar als tres que acabéssim donant algun missatge, que el, la gent que està a la sala, les directives, directius que estan aquí, poguessin emportar-se algun missatge de com doncs, les empreses doncs, poden aprofitar doncs, aquestes eh, oportunitats de negoci que ens ofereix aquest món tan canviant, aquest món disruptiu, aquest món de la quarta revolució industrial. I anem a començar. Anem a començar. demanaria primer una breu explicació del, del que feu, perquè les vostres empreses probablement són poc conegudes, o el que feu a la vostra empresa és probablement poc conegut per la majoria de gent. I a part d'explicar el que feu, eh, m'agradaria també que, que diguéssiu doncs, com heu aprofitat vosaltres aquest, aquest entorn doncs, eh, innovador, digital, disruptiu, en les vostres experiències eh, personal. Josep Miquel, com vulguis. Bé, bueno, doncs... Realment, nosaltres el que fem eh, estem intentant, per dir-ho d'una forma plana, revolucionar el sector marítim i, i és interessant perquè a vegades eh, el que pensàvem, o el que pensem moltes vegades també és que a vegades la, la disrupció ha de venir com, diguéssim, de posar una paret al davant i començar amb una cosa totalment nova, no? I moltes vegades també això es pot fer una mica doncs, mirant enrere, donant la volta i, i mirant el que fèiem, perquè al final nosaltres el que fem és intentar fer el transport marítim més net i utilitzar la força del vent per reduir el consum de combustible i les emissions de, dels vaixells mercants, de vaixells de, de petrolers, de vaixells de càrrega, de vaixells tipus creuers, de vaixells de tot tipus, no? I al final, el que hem dissenyat nosaltres és un sistema de vela rígida que s'assembla molt més potser a l'ala d'un avió que a una vela convencional, que que és un sistema de vela, doncs que que es plega i, i és autònom, que instal·lat en aquests vaixells, on doncs et dona una part de l'empenta que necessites i, i per tant, pues redueixes el motor i redueixes el consum de combustible i emissions, no? I realment eh ho estem fent en un sector que, que bueno, a vegades és complicat, perquè el sector naval jo no diria ja fins i tot que és un sector eh, conservador, sinó que és un sector que moltes vegades ni es mou. És, és molt complicat, no? I abans ho, ho parlàvem i, per exemple, en el sector de la pesca, que estem treballant nosaltres ara un, un primer pilot, Fa uns mesos em van convidar a la llotja de Vigo, que sembla que no, però és un dels ports pesquers més importants del món, i tu vas allà i realment el procés de venda de, de, del peix es fa com es feia exactament fa 300 anys, és a dir, per dir-ho d'una forma plana, a grito pelau i apuntant en una llibreta, i, i ho segueixen fent, fent igual. No? I el sector naval té aquesta tendència Eh, molt conservadora i de que li costa molt adoptar, adoptar noves, no, nous sistemes i adoptar, adoptar novetats, quan realment és un sector molt clau perquè al final ara avui parlàvem d'això bueno, pues, mateix, no? però tots aquests telèfons realment no es fabriquen aquí, venen de fora, i el, el 90% de la càrrega que es mou al món realment es mou mitjançant vaixells, amb transport marítim. No? Mm -hmm. I a més a més això té una derivada que és que, és que té un impacte ambiental enorme, és, és, és absolutament bestial, perquè penseu que el típic vaixell que veieu a, al port de Barcelona de Balear és un vaixell que està consumint entre 3 i 4 tones de combustible per hora quan es mou. Llavors, és, és una barbaritat el que consumeixen i, i el que ens semblava increïble quan, ho vam, quan vam començar a donar voltes d'això eh, és, és, és això, no? És, és realment com és possible que fa 3.000 anys ja féssim servir veles per moure vaixells i avui en dia l'única cosa que se'ns acudeixi sigui, sigui cremar combustible, no? I llavors, doncs, en, en això estem treballant en algo tan senzill com mirar enrere i fer exactament, introduir de nou el que fèiem fa 3.000 anys, que és increïble que avui en dia no, no ho fem, no? que és aprofitar la força del vent i, i reduir consum de combustible per a les navires i, i contaminació per per tots. No? Molt bé, moltes gràcies. Quim. Moltes gràcies. Uh, bé, KPMG, suposo que més o menys tothom n'ha sentit a parlar, és el que en diem una Big Four, una companyia que es dedica a assessorar uh, grans, mitjans i ara hi ha també petits clients amb temes d'auditoria, uh, assessorament legal, transaccions i consultoria i de forma transversal aquestes quatre línies de servei hem desenvolupat una àrea d'innovació, que el que pretén o treballa és amb dues línies. La primera seria una mica el que explicava abans el Marc Vidal, és a dir, com ajudem a les companyies a pensar com serà el futur d'aquí 5-10 anys i com s'ha de posicionar una companyia per, per tenir un rol important en, en aquest futur, i la segona, duna manera molt més àgil i duna forma, diguésem més curtplacista, és com amb solucions innovadores, com per exemple les dels dos companys de, de la taula, no? com amb startups i solucions que ja hi ha a dia d'avui en el mercat, podem ajudar els nostres clients a vendre més, a ser més eficients, etc. No? Abans es parlava de blockchain, eh, es discutia si el blockchain té futur, si no té futur. Jo, no, jo no us parlaré d'inversions perquè no, no, no és la meva especialitat, però sí que us podré dir que totes les empreses ja estan treballant amb temes de blockchain, amb tokenització, i que nosaltres mateixos estem, per exemple, pues, pues estudiant i fent coses. No? Per exemple, per Singapore Airlines hem utilitzat una, una startup de blockchain, hem tokenitzat el, el seu sistema de fidelització de punts, de manera que tots els clients de Singapore Airlines, a dia d'avui, ja poden comprar qualsevol cosa en un dels seus partners i pagar amb el mòbil en punts de, de Singapore Airlines. No? Estem estudiant coses també per fer, per exemple, eh, certificar per exemple, en el cas de, doncs, del sector alimentari, no? de la fageda que comentàvem ara, doncs, mitjançant blockchain podríem arribar a certificar que s'ha mantingut la cadena de fred i que, per, per tant, un iogurt, abans de menjar-te'l, doncs, pots eh, assegurar la qualitat del producte. No? Doncs, tot això són tecnologies que a dia d'avui existeixen integrades amb els nostres equips de consultoria legal, etc. Ajudem els nostres clients a transformar una mica el, el seu negoci i és una mica la nostra, el nostre propòsit. Molt bé, bé, gràcies. Josep Maria, Sixtem Bé, abans de res agrair el fet de poder estar aquí i dirigir al públic tant jove com empresaris. Nosaltres, Sixtem vam néixer ara fa aviat 12 anys, que es diu Ràpid, i amb la visió de, de poder desenvolupar aplicacions mòbil. No? En aquell moment no hi havia ni Android ni, ni iPhones, però sí que vèiem que, que aquest petit dispositiu que avui tothom en dia em porta un o inclús dos, segur, a la butxaca, doncs fer, seria part d'una revolució, no? i bé, avui s'està parlant ja de la quarta revolució industrial i bueno, nosaltres formem, una, formem part d'aquesta revolució en quant a que som una empresa que desenvolupa aplicacions. Val? Ens estem especialitzant molt a ajudar les empreses a fer el salt cap al mòbil, sobretot el salt en, en temes d'optimització de processos, de millores de, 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 de bueno, de gestions de l'empresa, etc. No? Perquè creiem molt que el mòbil és un actor principal en, en, en aquest sector. Llavors sí que hem passat per molt tipus d'apps durant aquests anys, des d'una app per una cadena de televisió, apps d'empreses de moda, etc. I ha tot aquest coneixement doncs, l'estem portant cap a ajudar això, no? les empreses a, fer aquest pas i fer-lo bé. No? Que a vegades és complicat, de, la gent vol entrar, vol entrar molt ràpid, però també s'ha de parar un moment, analitzar bé què necessita l'empresa en qüestió i, i, començar amb una part i per dir-hi doncs, anar desenvolupant tot el que és l'estratègia mòbil. Mm -hmm. Molt bé. No sé si és casualitat, però tenim sí. són tres enginyers. Un enginyer aeronàutic, un enginyer informàtic i un enginyer industrial. Uh, per tant, em fa una mica incòmode preguntar coses a gent tan, uh, tan tècnica. Eh? Uh, José Maria, m'agradaria que ens expliquessis uh, una mica el, el, els teus inicis, eh? perquè l'empresa de Maria costa una mica, us recomano, després tindreu a bondforblue.com, eh? perquè això de les veles, algú pot pensar que és una vela normal, són veles molt tecnificades, no? I, i com vas passar tu de, de, de l'espai al, al mar? Eh? I com com vau començar l'empresa? Com va néixer la inquietud? Eh, Explica'ns una mica els orígens. No, doncs re, realment se'ns va passar pel cap veient la tele, i, i estava jo un dia, bueno, veient la tele amb el meu pare i vam veure un, un documental d'aquests que, que era, ja ni, ni, ni me'n recordo, era un documental d'aquests de vela, un no? de competició que no, no, no sé ni quin era. No? Eh, i, I just després, no sé qui va a canviar de canal i, i vam veure també un, un altre programa d'aquests que avui en dia estan més de moda, no? de com se hace, no? I, i era com, com feien un superpetrolero, em sembla que era. No? I llavors, doncs, bueno, lligues una mica i dius, bueno, com, com és possible que, que, que la força del vent, que, que era enorme en aquest vaixell, amb lo ràpid que es movia, no, no, no siguin capaços de, de diguéssim, d'aplicar-lo a, a, a l'altre, en aquesta vessant més comercial. No? I, I al final, doncs, bueno, un cop fet això, la veritat, vam, vam començar a treballar pues, tècnicament, que era el que sabíem fer. Després jo, jo vaig tenir una, una oportunitat fantàstica d'unir-me a una empresa del sector espai, del sector aeronàutic, i una start-up també, i allà vam estar uns cinc anys, més o menys, i, i, bueno, això ens va donar una base molt interessant eh, de com començar una empresa de base tecnològica així amb un projecte, un projecte amb, un recorregut tecnològic pues, pues llarg, perquè al final és un projecte d'indústria pesada. No? I sobretot, jo crec que després la, la següent reflexió és una mica com, com agafar tot això i, i, i fer la bola per, perquè encaixi bé a les necessitats que té que realment té, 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 el sector marítim. No? Perquè al final no és només la vela, la vela és l'element visible i, i, i l'element motriu i l'element principal, no? però després hi ha tota una sèrie de coses afegides al darrere eh, que, que també tenen un valor, no? que ara parlàvem de tot el tema de digitalització, eh, ens trobem moltes vegades que sobre les navieres, per exemple, i sobretot les, les que no són molt grans, moltes no saben ni el consum de combustible que, que gasten. No, ho saben perquè al final de l'any doncs, miren les factures i bueno, doncs, hem gastat tant. Però és que ni, ni ho saben. I això és un procés que si tens aquestes dades i les pots utilitzar, eh, és un procés que es pot optimitzar molt. No? Eh, això aplica també a les rutes. Normalment les navieres el que fan és una línia recta. La A, B i la línia recta és el camí més curt, doncs tiro per aquí. Però això no vol dir que necessàriament sigui el camí més òptim. No? Llavors estem també treballant des d'aquest punt de vista de bueno, jo et poso la vela en un vaixell, però després això es pot optimitzar molt no? des del punt de vista de consum de combustible des del punt de vista del temps o quan vulguis arribar, si pots retardar una mica més o menys. o sigui, hi, ha moltes, hi ha moltes derivades després que, que aquesta capa de dades que avui en dia ni, ni tan sols s'està utilitzant ni, ni tan sols es guarda, per dir-ho d'alguna manera, es pot utilitzar d'una forma molt, realment molt útil i en un sector que, que no es fa i que és, és completament clau a nivell global. Senyor ja, Miguel, quan, quan veurem aquests va vaixells de contenidors pel mar eh, amb veles? els de contenidor és difícil perquè hi ha poc espai, però, però la resta, doncs, la, la veritat que ens hem trobat una resposta del sector i, i, i que, que realment no, no l'esperàvem, eh? I, i molt menys aquí, a, a, Espanya, eh, molt positiva perquè sobretot hi ha, per sort, ara hi ha tota una capa de noves normatives que, que fan que hagin de canviar combustibles més, més nets. Perquè penseu que bàsicament els grans vaixells el que cremen és després de destilar les N fraccions del petroli, aquella espècie de pasta que queda allà baix, doncs allò és el que cremen directament. No? I les noves normatives els estan forçant molt a, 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 reduir les seves, els seus nivells d'emissions i això fa que, que, que ja comencin a buscar solucions i, i que entre cometes ara vinguin les presses i correm i tots a buscar solucions. Llavors aquí, eh, segurament doncs, l'any que ve ja tindrem dues unitats instal·lades, una en un vaixell de pesca i una altra en un vaixell que bueno, aquest és bastant curiós, que és propietat de la Fura dels Bous, que segur que el coneixeu, els coneixeu tots. Eh, I després, doncs, si tot va bé, a finals d'any, principis del 20, integrarem una altra i espero que segurament a principis del 20 vingui ja el, el quart com a poc. O sigui que esperem que l'any que ve sigui l'any que, que diguéssim les veles ja estiguin a, a l'aigua. Ja. Molt bé, que el vostre projecte ha rebut molts premis, Penses de Girona, de 21 de CaixaBank, eh, ha rebut molts molts premis i molts reconeixements i crec que tothom està esperant veure les veles ja al, sí, sí, al mar. Sí, eh? això és veritat, però bueno, arribaran, arribaran. Molt bé, parlant de Girona, aquí tenim un banyolí de l'any, eh? que per la gent de Banyola això és molt important, sí. és un requeixement molt important. Eh? Josep Maria, eh, en la part de, de, les, de les APPs, eh, els mòbils, tothom, tots portem un o dos mòbils, sí. com poden les empreses que tenim aquí utilitzar el mòbil per, per créixer més, encara que ho matitzava sí, sí, sí. el Cristóbal, això de créixer, o per oferir millors serveis o per ser més eficients? Va, més al final òptims? el mòbil ens està oferint poder treballar des de qualsevol lloc, no en el mateix lloc tu tens allà tota la informació, llavors aquí la, una mica la nostra feina és eh, analitzar bé què pot aportar el mòbil a l'empresa, no? Per exemple, una empresa que té un procés on ara hi ha un paper pel mig que ha d'anar escrivint un uniforme cada dia, aquest informe ha d'arribar a una persona que l'ha d'entrar a la base de dades, Lo el que li ofereix al final al mòbil és que el mateix operari o treballador pugui entrar les dades allà i automàticament aquestes estan ja a la base de dades, no? I això una mica lligat amb el que deia el company, de... és que no saben el que estan gastant, no? Al final el que porta el mòbil és una entrada ràpida d'informació cap a una base de dades de les quals després es pot treure una informació molt valuosa que avui en dia no s'està tenint en compte i que pot arribar a ser molt òptim i estalviar molts diners i molts temps a les empreses. No? Llavors aquí el nostre paper és molt important. El primer pas és conèixer bé el nostre client i sobretot qui farà servir l'app. Si no és el mateix que l'app ho faci servir una persona que pot estar sentada tranquil·lament o una persona que va corrent per la fàbrica i ha de mirar puntualment l'aplicació per, per revisar uns valors o el, o el, que sigui. No? Llavors, en aquest cas, ja entrant en una mica més de detall, doncs, ja presentes la informació més gran, botons més grans, val? i llavors doncs, aquí està una mica la, la, la gràcia i, i el divertit del nostre, de la nostra feina quantes ABPs eh, eh, hi ha al, al món o quantes mm -hmm. se'n fan a Catalunya o, o quantes n'heu fet posades sí. vosaltres? Per donar idea de la magnitud d'aquest negoci. Nosaltres, des de quan vam començar, crec que estem de l'ordre de 300. I, bueno, clar, a nivell català està, està molt bé perquè quan vam començar érem tres o quatre empreses, estic parlant del 2008, que és quan va sortir l'iPhone, i Apple ens va permetre començar a desenvolupar apps. Una mica, deixeu-me que digui que no és que sigui un Apple fanboy, però sí que els tips Jobs en aquí sí que va iniciar una revolució no? en el món de les apps i, i llavors Google s'hi va afegir i s'hi ha afegit molt bé. Doncs eh, des d'aquell moment a Catalunya ens, vam, ens trobàvem, que quan presentàvem pressupost sempre érem els mateixos, llavors el que vam fer va ser associar-nos per tal de compartir coneixement, projectes i una mica la radiografia del sector aquí a Catalunya són empreses de 10-15 treballadors, Val, Llavors sí que hi ha les grans consultores que sovint inclús acaben contractant equips com nosaltres i bueno, i no, no, no estem parant de, de fer apps, no? però sí que cada vegada fem apps més buscant-li el sentit d'eina de, de, treball. L'app com a qual, que va aquell moment de febre d'or, que feies una app i semblava que havies de, de jubilar-te, això sembla que ja s'ha estabilitzat molt i bueno, les empreses d'aquí ens estan dirigint cap a aquest tipus més de... Coses molt aterrades per sí. millorar processos Correcte. dins sí, de les sí, empreses. Sí. És una mica la visió que hi ha ara, almenys en el, en el meu entorn. No? De d'aquí a Catalunya. I bé, bueno, nosaltres estem aquí, ara estem aquí a Girona, havíem estat a Banyoles, però no ens tanquem amb cap mena de, de client. De fet, tenim un client molt curiós, és una persona, una noia d'Aràbia, no l'hem vist mai, no hem vist mai cap foto, només hem sentit la veu, és estil... Li ah, diguem que és com l'Àngeles de Charlie, no? Que fem l'Skype, <laughs> fem ens encarrega una app, en aquest cas és una app de venda de cotxes, de, de luxe, i, bueno, i de moment... I cobreu. I i per avançat. <laughs> Però vull dir que és curiós, no?, que al final nosaltres amb, amb el que és una taula, un ordinador i, i, un bon equip, doncs podem arribar a fer apps per, I, per tot el món, no? I cobres amb, amb bitcoins, amb euros o dòlars? de <laughs> moment amb euros. Amb euros, Molt bé. Fantàstic. Uh, Quim, tu, tu estàs rodejat tot el dia de, de start-ups o d'empreses de, grans que també fan els seus, els seus projectes. No? Eh, uh, ahir vaig tenir l'ocasió de, de sopar amb, el, amb un grup d'empresaris eh, uh, i, i el, el Ferran Adrià i ens parlava d'innovació i, i va dir una cosa, disculpa, els hi deia, les empreses no, no heu de tenir un departament d'innovació. Això està caducat, és del segle passat. L'innovació avui en dia és diferent, és molt més transversal, és, també està fora de l'empresa. Com ens podries de, de les coses que veus, eh, com les empreses eh, poden eh, capturar més o poden gaudir més de la innovació, d'aquestes noves tecnologies, de, dels aspectes disruptius, què, què els hi podrien dir les empreses? Què han de fer? Què fan els teus clients? Bueno, és, és un tema que potser necessitaria una hora, no? Però, o el Ferran eh? Adrià, no? Però jo diria, aviam, sí i no. És a dir, la innovació ha d'estar integrada en tota l'organització, tant àrees de negoci com àrees corporatives. És a dir, tothom ha de tenir el xip d'innovar, tothom ha de tenir iniciativa i tothom ha de tenir capacitats d'innovar. El que passa que la teoria està molt bé, però la pràctica també diu que hi ha d'haver algú que posi una mica d'ordre, perquè si no tenim departaments diferents, cadascú fent projectes que poden tenir impacte, que es poden solapar... És a dir, és veritat que no hi ha d'haver jo, jo crec que la, la frase, el que ve a dir és, no hi ha d'haver un departament d'IMASD que faci la innovació, sinó és a dir, la innovació ha de ser transversal a tota la companyia, però hi ha d'haver algú que posi una mica de seny i organitzi els recursos, també per un tema d'optimitzar recursos, etc. I d'organitzar, vale? això, uh, punt número 1. Punt número 2, el, jo per mi la clau de la innovació, i ho estem veient molt, és que hi ha moltes empreses que, que van una mica perdudes, que innoven per innovar és molt lícit, es pot innovar de cara a la galeria, és a dir, per, per un tema de, de màrqueting també es pot fer, però les empreses que creuen de veritat en que han de transformar i treballar en el model de negoci futur i aposten de veritat per la innovació, pot, ser un, pot sonar tòpic, però un del, dels aspectes més claus és treballar sempre a partir dels reptes, de les necessitats reals que té la companyia i que té els nostres clients. Mm. Si innovem sense tenir clar el per què innovem, les probabilitats d'èxit baixen moltíssim. Llavors aquest, aquest és el primer aspecte. Llavors hem d'estar de forma contínua escoltant els nostres clients per veure quines necessitats tenen, que sembla molt fàcil perquè a vegades diem bueno, doncs el que ens diu el client. No, a vegades el que ens diu el client i la necessitat que hi ha darrere no és exactament la mateixa. Llavors hi han metodologies i tècniques per escoltar el client. Quan dic client vull dir client, treballadors, inversors, tots els stakeholders de la companyia. No? Llavors aquest és el, el primer element molt important. El segon són els recursos. Hi ha moltes empreses també que sí, creiem en la innovació. Us agafeu qualsevol pla estratègic de qualsevol companyia d'Espanya de, o del món i veureu que innovació surt 25 vegades en el pla estratègic. Però després anem a mirar què hi ha darrere, quins recursos hi han, quin equip hi ha, què li exigim. Si li estem exigint resultats en sis mesos, és una manera de posar pressió en una cosa que no sé fins a quin punt serà real. No? Llavors, és un aspecte molt important. Un, no sé si era el Ferran Adrià, però un dels, dels gurús, una vegada em deia, diu, el, per la innovació, ens agradi o no, els diners són molt importants. Per què? Perquè la innovació consisteix en equivocar-te, en fallar. Per tant, com més diners o més recursos posis destinats a la innovació, més et pots permetre fallar. Amb la qual cosa, doncs, ens agradi o no, doncs, també és un, un factor important. Bueno. Molt bé. Escolta, una pregunta per tots, ara. Les, aquí tenim moltes empreses, empresaris, empresàries, empresàries i directives, directius d'empreses que, que no són start-ups. Uh -huh. Llavors estem parlant molt vosaltres empresa joves. Eh, es pot innovar, es pot ser disruptiu realment des d'una empresa tradicional? Eh, què haurien de ser per fer-ho? Podria una empresa doncs, de vaixells, de cargueros, doncs, bé, fet, bé pensat amb les veles? Per què no ho han fet? Va, jo, crec que, jo crec que sí, al final no ens hem de limitar a, a que només les startups són el rotllo guai d'innovar, no? Jo, si no, un exemple seria, no tindríem la càpsula de Nespresso si Nestlé no hagués, no hagués volgut fer un pas endavant, no hagués apostat per una cosa així, no? Per tant... Però ho van fer fora de l'empresa, eh? O sigui, saps la història, sí, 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 ho van fer amb una sí, sí. empresa sí, sí. a sí, part, però, eh? Estan, estan allà, no? Vull dir que al final és una mica eh, sortir de la zona de confort. No? Jo crec que és el principal de, de reescar-te i, i de sortir d'intentar estar a davant, no? Marcant. Molt bé. Sí, sí, els companys. Josep Miquel. Home, se, se, sempre sí. hi ha excepcions a tot, no? Però, però sí que és veritat que potser moltes empreses, i sobretot com més grans siguin, solen tenir estructures normalment més rígides, no? I al final sí que és veritat que també, o, o almenys jo, jo ho veig cada dia, eh, bona part de que tot vagi bé i comenci, comencis a avançar amb alguna que, que, com dèiem abans, Eh, moltes vegades hem de començar des de zero, en el nostre cas doncs vam començar amb un PowerPoint, tres persones amb un PowerPoint, no? I, i hem de construir des de zero, i jo crec que un factor diferencial al final és la gent, no? és la gent i, i sobretot, no, no les, fins i tot les persones, però sobretot també les, la passió Eh, que hi, que hi posin. No? I, I això es veu, doncs no ho sé, per exemple, eh, nosaltres ara estem començant a treballar a poc a poc doncs, amb empreses més grans per presentar projectes conjunts i de més, i a vegades costa molt, és a dir, quan arriben les 5 de la tarda, doncs se'n van a casa i, i ja està. I jo si fa falta m'estic fins a les 12 i, i si fa falta no dormo. No? I, I aquest punt diferencial jo crec que també és bastant important, que potser té molt a veure amb això que dèieu ara de, de fer fora. No? Eh, és, és, és bastant important, jo crec, que la gent que està en una cosa eh, realment disruptiva o, o nova eh, i que ja has de tenir molta passió i posar-hi molt esforç i molta feina, també és, jo crec que és important que senti part d'això, no? o, o que fins i tot en tingui una part més petita, més gran, amb una avall, com, com vulguem, no? de la forma que vulguem, però és, és molt diferent, o, o almenys jo, en, en la curta experiència que, que tenim, sí que ho he vist, no? que quan algú realment té una part d'una cosa, Eh, és molt diferent la forma amb la que l'abordes, la, la, la passió que hi transmets i, i com ho fas. No? Fins i tot nosaltres, en el nostre cas, doncs, tenim alguns assessors externs de, del sector naval que, que ens estan ajudant i, i que són gent amb molta trajectòria en el sector, però que jo sempre intento que, que, que poc o molt, eh, més o menys, però, però quan entren a ajudar-nos a nosaltres i a col·laborar, que també d'alguna forma, encara que sigui un tiquet molt petit, per exemple, no, però que inverteixin en la companyia i encara que sigui poc, si juguin alguna cosa i i es i es sentin part d'aquesta cosa, no? Perquè això al final jo realment crec que que és un factor molt diferencial i que canvia molt la la perspectiva i al final eh també com, com ho afrontes i l'esforç que hi dediques, que al final la base de tot al final és treball i esforç normalment. Llavors, doncs, eh, jo crec que és un factor bastant diferencial i que per això té molt sentit, a vegades, que moltes empreses grans, fins i tot, no ho facin tan internament, sinó, sinó que d'alguna manera ho externalitzin una mica i estiguin, entre cometes, a, a sobre, que puguin aportar els recursos, però, però que part d'aquell equip també tingui una visió una mica més... una mica més diferent de, de l'estructura habitual que tenen. No? Això que em dius em fa pensar en un tema d'incentius, al final. Eh? Doncs a vegades una, una empresa direccional el, el sou fixa i dius, escolta, cobraré el mateix, faci una cosa o una altra, eh? mentre faci la feina que m'han manat, doncs incentiva poc a la a ser disruptiu. No? Uh -huh. Igual al cap d'uns anys aquell lloc de treball ja no existeix, no? però igual aquí, amb el tema aquest donant una participació o, o creant com Nespresso un, un, una sí. companyia a part que tenien tots els incentius perquè uh -huh. començaven de zero, potser això també podria dintre de les empreses generar... Al final sempre darrere de les empreses hi ha persones, amb la qual s'ha d'intentar d'alguna manera incentivar la, a la gent també perquè senti part d'allò i, i posi tot l'esforç i tota la passió possible. No? Molt bé. Quim, què en penses de tot això? Bueno, el, jo, jo crec que tu has, has mencionat un tema molt important, el tema Nespresso. Hi ha una casuística o hi ha un tema que hem de tenir en compte. És l'empresa tradicional o l'empresa consolidada té un actiu que ha de protegir, que és el negoci actual. Llavors, és un, és un avantatge perquè té més capacitats d'inversió, però per altra banda és un hàndicap perquè no pot posar en risc això. I la startup no té aquesta capacitat moltes vegades d'inversió, ni algunes que sí, però per altra banda no té res a protegir, amb el qual pot ser més disruptiu. Vale? Llavors, aquí és un, una mica el, el dilema que hi ha. Ara, l'empresa gran pot ser disruptora? Sí, pot ser-ho i, i ho ha de ser. No? Per posar l'exemple més clar, no? jo, per exemple, KPMG, jo sóc del Departament de Consultoria, un dels nostres projectes de tota la vida que fem a consultoria és l'optimització de processos, l'optimització d'eficiència. ¿vale? Això històric, històricament perdó, eh, es feia doncs, fent el levantament de processos, elàsis, anàlisis, etc. Tal, no sé què. Després canviaves els processos. Clar, jo avui he conegut aquest senyor que té una aplicació que hem estat jugant a dalt mm -hmm. un rato. Home, jo ja tinc automàticament ja he pensat 10 clients que sé que demà podem anar amb aquest senyor a ajudar a millorar els seus processos. I en lloc de tenir doncs, doncs una flota destinada a picar comandes quan van a un restaurant per vendre un producte, pues aquesta flota destinar-la pues, a obrir nous clients, a vendre més, etc. No? Llavors, uh -huh. és, és el que dèiem, les empreses grans moltes vegades ens hem d'apoyar, ens hem de perdó, recolzar amb, amb solucions que ja hi ha al mercat per ser, per ser més àgils. Vale? si, si em permeteu, m'agradaria fer una reflexió també. Moltes vegades pensem que innovar és inventar el blockchain, no? o, o que és implantar una, una tecnologia. L'altre dia, eh, no sé si heu estat per Madrid o, per, alguna, o per, per Suècia, eh, està al carrer ple de patinets elèctrics. Vale? Patinets elèctrics que vas amb el mòbil, el desactives i te'n vas amb el patinet, vas on has d'anar i deixes el patinet tirat, literalment, perquè els veus com ja. un bi per però amb patinet. Sí, exacte, però clar, el patinet com que està al mig de la vorera, doncs estan per allà tirats. Quan em van explicar el model de negoci, com funciona, em va sorprendre molt, perquè jo primer pensava, ostres, és molt innovador, no? I ara, no hi ha temps, però si no m'agradaria fer una, enquest, una enquesta i m'agradaria que, que responguéssiu internament al vostre gap. Qui pensa que el més innovador és el patinet, el hardware, no? Un patinet elèctric. Bueno, alguns de vosaltres. N'hi haurà alguns que pensaran, no, no, el més important és l'app, que em permet desbloquejar el patinet i n'hi ha alguns que pensaran no és el sistema d'analítics que em permet controlar els recorreguts, saber on ha d'estar el patinet, etc. A mi el que em va sorprendre més és el sistema de carga. Clar, si jo hagués eh, muntat aquest negoci, el primer que hagués fet és un Excel, un Business Case, Hosti, necessito 3.000 persones repartides per Madrid recollint patinets, cargant patinets. No, no, ho han fet molt més fàcil. Han aplicat l'app, han habilitat l'app per aquella gent que no té feina a Madrid pugui recollir el patinet, se l'emporta a casa, el carrega i el torna a deixar al carrer. Això per mi és un canvi brutal, un canvi brutal, i no cal tecnologia. Sí que es necessita tecnologia perquè necessites l'app, necessites localitzar el patinet, però és, és un salt brutal comparat amb el bicing, comparat amb les bicicletes i comparat amb el car sharing, perquè aquesta gent no necessita la flota de 2.000 persones per una idea, un projecte que volien llançar, el poden llançar d'una forma molt més hàbil. No? Doncs una mica trencar aquests esquemes de que innovar moltes vegades és pensar i fer les coses diferent. I això crec que és important. Sí, segurament abans ho veiem amb el cas Nespresso o el cas de, de Kodak, que, que hem vist també en, amb el, el Marc que ens explicava. Moltes vegades els que més coneixeu d'un sector són les pròpies empreses. I a vegades doncs, ve un altre i, i, i la idea està a l'empresa, però igual no s'ha no sabut tirar endavant. eh, uh -huh. uh, veiem una tendència últimament, de amb bastantes grans empreses im, invertint en, en start-ups, eh? prenent capital, no el 100%, o una part ajudant com una forma també doncs, de, de de ser disruptius o d'avançar-se amb, amb noves opcions i noves tecnologies. Eh, com, com ho veieu això? Ho veieu una, una possibilitat? Ho veieu positiu? Eh, ho, ho esteu veient en, els, en el vostre sector? Tu, Quim, potser ho veus això? Sí, ho veiem. Les grans, les grans corporacions doncs, han llançat molts programes de treball amb startups i algunes d'elles inverteixen. És una manera de protegir la inversió que fas en, en temps i, i desenvolupant el negoci d'aquestes startups. I també, i per mi més important, és una manera d'implicar-te. No? Perquè us asseguro que una, una startup que està participada pels directius d'una gran empresa, els mateixos directius ja es preocuparan de, de que avancin les coses d'una forma més àgil, amb la qual cosa doncs, és una... Jo crec que és una bona solució. Penseu que pimes que tenim, aquí haurien d'invertir en, en alguna startup? Sí, jo crec que sí, perquè al final jo crec que l'objectiu ha de ser un win-win entre les dues parts. No? Una part perquè està en certa manera creant aquest ecosistema que estàvem parlant, no? de tenir un entorn no? on poder ser laboratori d'innovar, de, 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 innovar, de ser més disruptiu, i per l'altra part, doncs, les startups doncs, poden adquirir coneixement, doncs, pot ser més de negoci. No? A vegades hi ha moltes startups i nosaltres ho hem vist, no? de, per exemple, dos enginyers o enginyeres que acaben, tenen la idea de fer una aplicació o un sistema, però no tenen la part de, de negoci. Per tant, aquí és, bueno, la fusió és molt clara no? Ah, en aquest bé. sentit. En aquest sentit ho veig molt bé, si sí, els dos parts hi, hi guanyen. Quan comença una startup, hi ha molts problemes, eh? comences allò amb un PowerPoint, com tu deies tu, Joan Miquel, no? Ens podries explicar breument, perquè ens agradaria això un mica de temps per preguntes, eh, quins problemes de, de lideratge, eh, de gestió empresarial us heu trobat, especialment vosaltres dos, Joan eh, Maria i Joan Miquel, i, i, i com els heu solventat, aquests problemes de gestió? Bueno, jo, jo crec que el, el primer que trobes normalment, eh, sobretot, i el més important, jo crec que és l'equip, és la gent amb la que amb la que amb la que comences l'aventura i i amb la que creixes a poc a poc. Al final nosaltres ara som, no sé, som 13 o 14 persones, però clar, és, realment és un equip molt petit i un equip en el que i abans ho comentàvem, no, que que també costa molt incorporar nova gent perquè no no només ha de ser, ha de ser vàlida doncs pel pel lloc en qüestió tècnicament, sinó que també eh, ha de tenir aquesta visió de realment on està treballant, quins pros té una startup, un eh, una empresa més petita, quins contras té, té les seves avantatges, però també té els teus desavantatges, ha de ser també moltes moltes vegades la la gent que s'incorpora a l'equip ha, ha, molta, ha de tenir molt bona sintonia amb la resta de l'equip, perquè al final són pocs i hem d'estar ben avinguts, no? perquè si no, realment, amb un equip petit no, no funciona. Llavors, un, un repte, la veritat, molt important amb, els que, amb el que ens trobem és, és això, no? és, és, és confeccionar l'equip i, sobretot al principi, les peces amb les que jugues. No? I, I potser després, doncs, també, a l'hora Un repte important és, a, és a escollir, en la mesura del possible, també, que no sempre és fàcil, evidentment, però la gent que et dona suport ja més extern, per exemple, els, els inversors que normalment necessites per començar a, arrencar el projecte, doncs també és important no? escollir uns bons, uns, bons companys de, de uns, bons, bons companys de viatge que estiguin alineats amb tu i amb, amb la visió que, que pugui tenir l'equip i que al final sumin i, i a més a més d'un valor més financer, per dir-ho d'alguna manera, també podien aportar un valor afegit. No? I això no sempre és, no sempre és fàcil de, de, de trobar i de que totes aquestes peces, diguem, eh, encaixin i i encaixin bé, no? I i, i això s'extrapola jo crec que a tot, de col·laboradors també, en el nostre cas, fem coses molt grans, és una indústria pesada i necessitem col·laboradors que que sumin, no? Des dels proveïdors, amb els proveïdors i tenim una relació que alguns a, a, els, veig, els veig més que a la meva família, no? Eh, llavors és és important també que que juguin en en aquest sentit i que estiguin alineats i que que estiguin disposats a a jugar al partit, no? Molt bé, Jo Maria. Sí, mira, ara acabes de dir la paraula alineats, per mi és és el més important en en l'equip. No? És un del, una de les claus perquè tirin davant, sobretot un equip com el nostre, d'unes 9 o 10 persones. Hem d'anar tots, tots a una. No? I, I, en el nostre sector, doncs, realment, actualment hi ha, hi ha problema de manca de, de gent, d'entrada, sobretot de noies. Per tant, les noies joves que esteu aquí us animo a, a inscriure a la Politècnica. I aquí a Girona, no cal anar a Barcelona. Deixam perdoneu, eh? deixeu-me fer territori. I no, no, ara en sèrio, no? el tema de l'equip és importantíssim. I llavors, clar, quan comences, d'alguna manera t'has de guanyar la confiança de, dels teus nous clients, no? Per tant, és més complicat que no si portes un temps i has fet algun projecte que, real que pots ensenyar que, que està en marxa. Per tant, jo crec que aquestes dues claus són, són importants a l'hora d'aixecar una startup. Molt bé, tenim temps per un parell tres de preguntes i després us demanaré una, alguna idea força per, per concloure perquè el públic se'n pugui importar eh, alguna idea cap a casa avui. Qui s'atreveix a fer-los alguna pregunta a aquests eh, tres enginyers, eh, emprenedors o innovadors? Allà dalt. Bon migdia, Josep Prat, Prat Sabat advocats d'aquí de Girona i un dels fundadors de fa tres anys de Business Angels Girona. M'ha anat molt bé aquesta pregunta que ens ha fet el senyor Massana sobre també el tema de finançament alternatiu i una miqueta volia preguntar-vos a vosaltres que sou emprenedors més joves dels que ja han passat abans i que poder en un primer moment doncs, necessiteu aquest finançament alternatiu, amb quins problemes i amb quines, eh, i quines solucions us ha donat aquest fet que evidentment l'equip com heu dit és molt i molt important però evidentment a darrere de, de l'equip de les persones i del projecte es necessita un capital i aquest capital doncs com l'heu aconseguit inicialment i si heu hagut de necessitar els recursos o d'un business angels o d'un altre tipus de finançament alternatiu a, a la banca. Eh, bueno doncs en, en, en el nostre cas particular per exemple eh, el que primer vam fer és, és és, bueno, doncs és demanar recursos a la gent més propera. No? A gent, evidentment comences per aquí, no? a gent més propera per començar a arrencar. Però al final també, eh, lo important jo crec que també és moure's molt. moltes vegades eh, anem a explicar entre cometes al principi la història deu vegades i de les deu vegades però, normalment les deu primeres no surten bé i, i després la número 11 és la que surt bé. No? Però al final, i, i crec que va molt, molt lligat també amb això, el que, el que realment hem, hem vist és que el, els primers inversors que hem tingut, que normalment són els crítics, eh, són inversors que realment han invertit, en aquest cas en nosaltres, sobretot per les persones, per l'equip que hi havia al darrere, no? perquè al final home, ha de tenir una mica de sentit el que estàs fent, evidentment, però, però sobretot el, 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 que més valoraven és, és, és la gent que hi havia al darrere i la confiança que els transmeten. No? Llavors aquí nosaltres vam intentar fer doncs això, no? una, una feina per intentar ser transparents, dir, bueno, volem fer això, el mercat està aquí, volem arribar aquí i, i així és com ho volem fer. No? I al final és una relació, al principi, sobretot, molt propera, perquè amb, amb, alguns dels nostres inversors, doncs, amb el primer que vam tenir, doncs, aquest estiu vaig estar a la seva boda, per dir alguna cosa. No? Que, aquest home també es va casar després de 30 anys amb la seva dona, però bueno, és, és, és igual. No? Però, però és una relació, al final, ja fins i tot a, arriba al punt que molt molt personal. No? Evidentment, això, conforme vas avançant, doncs això es va gestionant d'una altra manera, però, però sí que és veritat que, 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 que al principi doncs aquesta vessant també més, més personal és, sempre interessant, no? I i per altra banda i i aquí llenço una mica també la crítica, ja ja que tinc aquí un marc per per poder ho fer. Eh, sí que és veritat que que jo aquí en aquest cas a Espanya doncs trobo a faltar una visió interessant de de sobretot d'inversors de, de business angels, de fons de capital i de més, d'inversió en projectes industrials, perquè que, que tenen una component molt gran, el que, el que deia jo abans, no? que, que pot derivar en, en moltes coses, no? des d'industrial de fins a digital i passant per un camí molt, molt ampli. No? Però, però trobo a faltar realment aquesta, aquesta vocació que sí que veiem amb algun dels nostres competidors, en aquest cas que ho comentava abans, en el nord d'Europa, eh, que, que sí que hi és i que aquí hi trobem a faltar, des del punt de vista d'inversors privats com també des del punt de vista d'inversors públics, que bueno, el suport que tenim doncs, realment és, és, és limitat. No? Quan realment un, un projecte industrial en el, en el nostre camí, només amb prototips i primeres unitats, doncs nosaltres ja hem, hem, entre cometes, gastat gairebé un milió i mig d'euros, per exemple, en activitat per proveïdors i, i que al final també el que estàs fent és generar llocs de treballs indirectes d'alguna manera. No? I, i aquesta manca, la, la veritat que, que bueno, a nosaltres ens suposa un hàndicap important amb el que per sort doncs, estem, hi estem lluitant i, i, i va sortint bé i l'estem tapant, però sí que és veritat que, que un canvi en aquest sentit de mentalitat jo crec que, que pot ser molt, molt necessari. No? Al final tens molts projectes industrials que, que realment després d'aquests projectes creen tot un teixit auxiliar a sota que moltes vegades altres, altres projectes no tenen. No? I la veritat que és una, una manca important que crec que tenim, que tenim aquí particularment. Doncs bé, Joan Miquel, nosaltres hem, hem obert a CaixaBank a Barcelona un, un, una oficina per a emprenedors que es diu Day One. Esperem que, que això agafi força i puguem algun I estem, dia també estem obrir... Estem amb els companys de Diuan. Originat els coneixes, però allà, el, el que fem allà, entre altres coses, és posar en contacte doncs, emprenedors i, i inversors, i fem foros, i, el, i els emprenedors que comenceu us deixem les sales, etc. Però la veritat és que em deia l'altre dia, la persona que, que dirigeix aquest centre, em deia, ostres, quan li vaig portar un projecte que no era tecnològic. El no? projecte és digital tecnològic, hi ha molt de diner, hi ha molts de recursos, però en canvi per projectes més industrials n'hi ha, ha menys. Josep Maria, breument, el sí. teu cas, eh? perquè sí. ens estem a, a quedant fora de temps. El, entre cometes, el no fer producte i fer serveis per tercer, a l'entrada d'un inversor és complicat. Per tant, el nostre finançament és més el, el mes a mes. I llavors necessitem quan fem projectes grans, que pot haver-hi alguna demora, etc. per la pròpia subsistència de l'empresa. En aquest sentit, doncs, ens hem recolzat de, dels mètodes tradicionals de, de finançament, però bueno, en un futur sí que hi ha en ment fer alguna cosa més a, a producte i aquí sí que serà més fàcil poder mirar aquests canals més alternatius no? de finançament. Molt bé, es que hem acabat el temps, em sap greu, però no voldria que marxéssim d'aquí, com veiem promès, i m'agradaria dues frases de, de cadascun. Uh, un missatge pels joves eh, que, que estan aquí, que són uns quants, de com poden encarar el seu futur professional uh, des del vostre punt de vista, i un altre per les empreses. Eh? una frase per dir-los què haurien de fer o què no haurien de fer per uh, aprofitar millor aquest món uh, disruptiu. Uh -huh. Quim, comencem per tu. Uh, començo, per... començo per les empreses. Vale? Uh, hi ha un tema molt important i a part jo crec que és una bona representació aquí a l'Auditori, que és el, el tema dels, dels mil·lennials. Ens agradi o no el, la, la capacitat o la força laboral que, que ve últimament doncs, treballa diferent. És a dir, i us dic jo que el, el crec que és el 70% de la nostra empresa doncs, està en el, el que diem rang dels millennials, és, han canviat o heu canviat els interessos o el que esteu buscant i ja us asseguro que la mitja de, de gent que està en una empresa doncs, no s'allarga més dels, dels dos anys. No? Llavors, els empresaris, si volem tenir gent amb aquest talent i amb aquestes inquietuds per innovar, Tenim dues opcions, o intentar canviar els millennials o intentar adaptar les nostres empreses i les nostres formes de treballar perquè durant aquests dos anys nosaltres proporcionar el millor als millennials i que els millennials també doncs, aportin el màxim de la seva capacitat a, a l'empresa. Jo crec que és una, una reflexió important perquè si intentem canviar i seguir treballant de la forma tradicional doncs són dues forces que... Que, que xoquen, no? I pels el... joves, Quim? Eh? I pels joves? I pels joves, jo el que us que diria canviïn. és... Que sí, eh? canviïn, no, que canviïn. No, Va, aviam, és veritat que es busquen dos tipus de, de professionals. Un, el que és molt especialitzat, vale? i un altre, el que és molt flexible, és a dir, algú que ha tingut la capacitat de treballar per una start-up, i ho dic jo, que he estat sempre a consultoria, eh? però algú que ha gestionat una start-up i ha patit el que deia ell, no? Què que vol dir passar les canutes per pagar una nòmina a final de, a final de mes, què vol dir fer acció comercial, què vol dir gestionar persones, processos, i gent que ha estat en empresa. No? El mix d'experiències és, és molt important i aporta molt valor. Però jo el que els diria és, sobretot, igual que diem a les empreses que han de pensar què, com serà el futur d'aquí cinc anys i quin rol volen tenir, jo crec que el mercat laboral s'ha diversificat tant que ara els millennials i, i les generacions Z, X i, Y, que ja em perdo, una mica que feu la reflexió també de què voleu, què voleu ser de grans, no? perquè ara jo crec que hi ha possibilitats i, i probabilitats de, de que si lluiteu i treballeu pel que voleu fer, el que us agrada, doncs segur que trobeu un camí que d'alguna manera doncs, us permeti fer-ho. No? Molt bé. Breument les frases, Josep Miquel. Doncs home, per les empreses, la veritat, és difícil també donar un consell quan, quan portem poc temps en això, no? però per les empreses el que, el que potser diria és que és no, no tenir por a, a parar un moment eh, i sortir de l'activitat del dia a dia i, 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 parar un moment a reflexionar d'aquí, doncs, més igual, a, a, dos anys, d'aquí a cinc anys o, o d'aquí a deu anys, què vull ser, on vull estar Eh, i tenir-ho una mica clar per poder-ho començar a treballar des de ben des de d'hora i no tenir por al canvi, no? evidentment mantenint la base però no tenir por al canvi. I potser per la, per la gent més jove, i, i bueno, ja, ja que nosaltres som especialistes moltes vegades en tirar-nos a la piscina, doncs eh, també la veritat és que no, no tenir por, jo crec que un consell ho és, no, no tenir por a equivocar-se, perquè al final també qui no arrisca no guanya, no? i, i moltes, això s'ha de fer amb cap, evidentment, però però no tenim por a equivocar se perquè jo m'equivoco constantment i ens equivocarem 50 vegades però si no t'equivoques no aprens i no avances i, i, i no avançaríem mai no si tenim por poc... a fer les coses per no tenir un error darrere l'altre no, no faríem sí. mai res no? tenim Llavors... poca cultura d'això per això. Sí i a més a més aquí els errors normalment culturalment es veuen es com veuen un punt com... negatiu com en altres cultures com l'anglo-saxona, per exemple doncs es veu moltes vegades com un punt d'experiència No? Llavors doncs... molt bé jo Maria jo per, per les acabar. empreses que apostin que la mobilitat, per millorar processos, però que ho apostin fermament, que no es quedin a, a mitges tintes i que, que ho facin bé i invertint en el que cal i posant gent que hi estigui al dia a dia, perquè no és una cosa que només ho fan des de fora, sinó que des de dintre també és important que hi hagi un contacte continu. I especialment als joves sí que els hi volia dir, bé, bueno, dic joves perquè ja de mica en mica ja no, no soc tant, com a societat crec que tenim reptes a, a solucionar d'aquí als propers 20 anys, i sí que jo crec que cada un d'ells s'hauria de plantejar en quin aspecte voldria portar, no? ja sigui amb energies renovables, en tecnologia, etc. Que triï on vol tenir un paper important i que vagi per, per ell, que es en allò i que, que porti. Molt bé, aprofito per donar la benvinguda a l'alcaldès de Girona, la Marta Madrenes i el diputat Albert Gómez, que s'han acostat a escoltar aquesta, aquesta última part del Reinvented i agrair doncs, a vosaltres tres a, a compartir les vostres experiències amb tots. Moltes gràcies. gràcies, moltes gràcies.